La vespre bona refrescada que ha hagut avui arreu de les illes, amb un dia molt gris, tapat, però la veritat és que esperàvem bastanta més pluja. Pràcticament no ha plegut i allà on ho ha fet amb poca consideració. En aquest sentit, la previsió no ha anat del tot bé. Ara bé, en aquest temps tampoc no és gaire bo que plogui i, per tant, segurament hi ha molta gent contenta que finalment no hagi plegut. Parlarem de la refrescada i també dels núvols que han tingut durant bona part del dia. Aquí les teniu en forma de fotografies. Un dia que començava ja amb el cel ben carregat a la banda de Sineu. Pràcticament totes les fotografies tenim el mateix tipus de celatge. Aquest cel carregat, gris, pareixia que volia ploure, però finalment poqueta cosa. Ja veus aquesta imatge de Porta Colom amb aquest cel bastant amenaçador. Finalment allà on plovia més era cap al nord de Menorca, però a dins la mà. Temporal marítim també que tenim, no només cap al nord de les illes, també ja veieu el cas de Porta Colom. Allà on ha plegut més, Galilea, 2 litres, 1 a Pollença, 3 a Sant Climent, 1 a Sant Lluís. Ja veus que les dades de precipitació són realment pobres en aquest sentit. També anava bastant alterada la situació marítima a Can Picafort i, com comentava, molt de núvols fins a mitjana hora baixa quan s'ha començat a estirar el cel, ja sobretot a partir de les 5 i mitja a les 6. Amb del capvespre començàvem a veure el cel blau i les darreres imatges així ho fan costar. Finalment, a darrera hora del capvespre, així quedava en el cas de Solla. Aquí ha plegut poc, però tant ahir com també avui a Catalunya ha plegut bastant. Això són imatges d'ahir, del Baix Empordà i també del Maresme. Poblacions com Canet de Mar, Arenys de Munt o també Sant Andreu de Llavaneres, les rieres han corregut i de bona manera. Avui també ha tornat a ploure, sobretot a les províncies de Barcelona i també de Girona. Ja veus com les imatges deixen bastanta d'aigua i és que de fet plovia fins i tot en alguns casos en torn dels 70-80 litres per metre quadrat. Aquí el més notable ha estat la baixada del termòmetre, que ha estat notable perquè de fet sobretot al nord de Mallorca allí pujaven bastant, a Sa Pobla i també a Muro arribaven als 35 graus i avui en el cas de Muro no han passat dels 24, per tant 11 graus de baixada en 24 hores. La resta d'observatoris la baixada no és tan destacable, però sí tot a Menorca també dels 31 que tenien ahir a Ciutadella Mó els 25 a 26. I el cas contrari, com és el sud, la baixada ha estat més poqueta cosa, fins i tot destaca l'aeroport d'Eivissa, ahir 30 de màxima, avui 30 de màxima, pràcticament no se n'han donat compte al sud de les Pitiuses, però sí que, per exemple, Sant Joan de Labritja ha baixat en torn dels 4 graus. I anem a repassar un cas concret d'aquests del nord de Mallorca, d'allà on ha baixat més el termòmetre, és Sa Pobla. Ahir arribaven els 35 graus, encara a les 5 i mitja del capvespre tenien en torn dels 34 graus. De matinada baixava realment poc, perquè bona part de la matinada tenien entre 23-24 graus, però després el dematí no ha pujat. Tant és així que encara a les 12 del migdia a Sa Pobla només tenien 22 graus. Finalment, la màxima ha arribat fins als 26, però vaja, de davallada destacable aquests 10-11 graus que hi ha hagut al nord de Mallorca. Però aquesta temperatura es recuperarà. De fet, a partir de demà, pensant que farà molt més sol i tornarà a pujar el termòmetre. Tornarem a arribar als 30 graus, a punts de Mallorca, també a punts d'Eivissa. No tant pensant demà a Menorca i tampoc en el cas de Formentera. I a partir de dijous i també divendres superarem novament amb escreix aquests 30 graus, quedarien sobretot a Mallorca i també a punt de les Pitiuses en torn dels 37, del 33 als 35 graus. Bé, anem a veure ja l'evolució de les imatges del satèl·lit Meteosat, com hem tingut totes aquestes ennigulades, aquest front que apareixia molt aparatós, però que finalment ha passat sense pena ni glòria. Ara tot això se desplaça cap a la banda d'Itàlia, on encara hi pot haver bastantes precipitacions, i aquí res de res. De moment, de plogudes, i és que l'anticicló tornarà, l'aire fred amb altura també se'n va cap a Itàlia, davant poden tornar a tenir algunes tempestes de consideració, també cap a la banda de Suïssa, però aquí cap a les illes, anticicló, això es tradueix amb sol i recuperació de la temperatura. Encara no tant demà de matí, perquè aquesta matinada serà freda, sobretot allà on encalmi el vent, les temperatures poden baixar a unes mínimes en torn dels 16-17 graus, poc habituals
en aquesta època de l'any. I això pensam que passarà sobretot a l'interior de Mallorca. Demà, un dematí, molt assolellat ja cap a Eivissa i a Formentera, pocs ennigulats. En canvi, cap a Mallorca i Menorca sí que podríem tornar a veure qualque ennigulada, sobretot a primera hora del dematí fins a mitjans de matí, cap al llevant de Menorca, també cap al nord-est de Mallorca podrien tenir aquests ennigulats, sense precipitació. Però destaca també que demà de matí a primera hora aquella gent que s'aixequi més prest segurament farà fresca. Atenció, encara el temporal marítim que tindrem al nord de les illes, Menorca també al nord de Mallorca. El cap vespre ja tornarà a ser càlid, caloreta, tornarem a arribar en aquests 30 graus, sobretot com comentàvem a Eivissa, també a Mallorca, fins i tot se podrien superar aquests 30 graus en el cas de Mallorca, i el vent s'imposarà de mitjorn a Eivissa i a Formentera en conjunt fluix, i a Mallorca i a Menorca girarà entre mestral i ponenta, serà de direcció molt variable, quedarà qualque petita nígula a Menorca, i en el cas de Mallorca pensam que l'embat podria deixar també nous petits cúmuls cap a l'interior i llevant, sobretot d'aquesta illa de Mallorca. La situació marítima i de destaca per la forta maró, on és encara 1,5 metres, 2 metres d'altura cap a Menorca, nord de Mallorca, si tot el vent afluixarà. Respecte a avui, serà de mestral a Menorca, també s'imposarà el vent de ponent. I com comentàvem, a Eivissa i Formentera, a partir de mitjan de matí, serà de mitjorn i també temps vent molt variable en el cas del sud i llevant de Mallorca. Banda previsió, pels pròxims dies s'imposa el sol, la calor, dijous, divendres i segurament dissabte, això sí, dissabte, podríem tenir nou creixement d'ennigulades. I per acabar, vos deixem amb un vídeo que hem rebut a les darreres hores, és un cap de fibló que hi havia cap a la banda de Croàcia i que segurament la gent que l'ha gravat, vaja, no ha passat gaire bé. Pareixia que no els havia arribat, però finalment els ha plegat aquest cap de fibló. Amb aquestes imatges vos deixem, que vagi molt bé. Adeu.